L'Elisabet us delectarà amb unes quantes peces del seu repertori màgic i... Bueno, poseu-li vosaltres els adjectius. No serà menys tècnic, vale. A veure què ve per mi. Va, sona. Que es diu Cops. Ja està, no? Vale, Cops. Thank you.
es diu What Are You? És l'única cançó d'amor que tinc. Bueno, igual, ja se la canto amb això, vale? Bueno, m'apartes, sisplau? Gràcies. Vale, per això. Si no m'enteneu, després us ho explico. Un moment. Ah, sí, es diu Run Run. No, no has dit Where Are You? Sí, no, Run Run, m'he equivocat. Ah, m'he equivocat. Thank you.
gràcies. Recte final amb el baix, no? Amb 28. Benvinguda. Thank you.